L'esclat de la primavera arriba a un dels seus punts àlgids aquests dies a la ciutat amb el concurs internacional de roses noves. Al roserar del Parc de Cervantes, un cop més, es donen cita a les darreres novetats del sector i als experts internacionals de més prestigi. A més, hi ha un programa especial d'activitats per a tots els públics, com demostracions d'art floral o de gastronomia. Creadors de diferents disciplines obren les portes dels seus tallers i us conviden a entrar i descobrir com el seu art es fa realitat. Arrenca una nova edició dels Tallers Oberts. El barri del Poble Sec és el primer que inicia aquestes jornades de portes obertes, que també inclouen activitats, visites guiades, tallers, concerts i demostracions. Seguiran Ciutat Vella, Sarrià, Poblenou i Gràcia. El Molino és un cop més l'escenari on té lloc el Barcelona Burlesque Festival, una cita carregada de sensualitat i glamour. Hi actuen algunes de les millors starlets del gènere, com Miss Bambury Cross, Lulu M o Oxitòxica. Tampoc faltaran els habituals del Molino, amb números especials i molta diversió. I acabem amb el Cirque Eloís, una companyia que està revolucionant el món del circ contemporani i el seu espectacle ID. 14 artistes, 13 disciplines, música urbana i audiovisuals coincideixen en un escenari que ens trasllada a una ciutat futurista. Els podreu veure al BCN Teatre Musical. Aquestes són només algunes propostes. Ara us toca decidir a vosaltres. Gaudiu del cap de setmana!